Hola, em dic Gemma Corbera, tinc 20 anys, el meu esport és la bici, jo practico dirt jam i descens. Pues es tracta de saltar amb la bici, tu tens un circuit amb uns salts, unes rampes, i el que has de fer és saltar, caure a la recepció, i en el moment en el que voles pues tens que fer un backflip, un 360, és anar fent estils. Perquè jo al principi vaig començar amb els rollers, que és patinant a l'skatepark, però no m'acabava d'agradar. Jo veia gent amb la bici i em quedava empanada i em sentava i em quedava mirant. Fins que al final vaig decidir poder comprar-me una, em va costar bastant, però finalment ja vaig poder començar a fer aquest esport. Sí, sobretot el Brandon Semenuk, és un noi que m'agrada molt com munta. Bueno, a veure, a tothom li agrada arribar al més alt, però clar, ja és molt difícil. Però bueno, ara estic fent un grau superior d'esports aquí a Sarrià. A mi també m'obliguen a estudiar més que res i tinc pensat fer o INEF o Magisteri. Però bueno, si pogués m'aniria por ahí, aniria amb la bici, però clar. Uau, això és molt difícil. No sé, no m'ho he pensat. M'agradaria seguir igual, encara que amb 30 anys anar amb bici encara és difícil. No, jo competició no he fet. Ha sigut rotllo exhibició a Cerdanyola, no sé si ho he vist. No, que ja vaig fer el backflip i ja està en descens. He començat ara, fa 2 setmanes. Començo aquest any a fer les carreres i ja està. I aquest any sí que m'agradaria anar-me una a Alemanya. A veure, però aquí tampoc hi ha res. No, per fer això més que res hauré de començar fent un vídeo. Bueno, entrenar més, fer alguna cosa més del que faig i aconseguir fer un vídeo i a veure si algun sponsor em pot. Sí, bastant, perquè a mi m'agradaria poder muntar entre setmana, 3 dies o així mínim. I clar, vaig fins a Premià de Dalt, que és l'únic lloc que hi ha, que es diu La Poma Bike Park, i allà ens trobem tots, jo arribo sola, és igual, i em trobo tots els amics, i res, començo fent uns forcros, que és com un circuit saltant, així escalfo i després ja em poso a saltar. Que va, aquí està fatal. Només hi ha un lloc que sé que està, bueno, passat Barcelona i aquí La Poma. Nosaltres són... Hi ha gent que sí que té els seus campillos, però si no, malament. Sí, en veritat sí que n'hi ha. Jo tinc amics que ara... que viuen d'això, en veritat. El que clar, també han tingut que fer moltes coses i també posar molts diners d'ells. Perquè el que al final els hi surt bé. Estic boja, molts cops. Que com és que no em faig mal, que elles ja... O sigui, que ho haurien deixat, que és impossible i coses així. Però bueno, sempre em venen, per exemple, les del pis i em diuen ensenya'm fotos, no sé què, i em pregunten i...